Fa molt temps, a Cerdanyola, quan tot era vinya i camps, un bon dia a primera hora, al castell de Sant Marçal, la gent es quedà glaçada en veure que s'acostava un gran drac pel cel volant. La bèstia ferotge bramava amb una gana voraç i per mantenir-lo a ratlla li anaven donant bestiar, fins que els ramats s'acabaren i aleshores acordaren donar-li humans per dinar. Així arriba el primer dia de fer aquell sorteig mortal i va i li toca la rifa a la princesa reial, una dama molt trempada que al Museu d'Art treballava decorant els finestrals. La gent quedà consternada. Tot plegat no ho veien clar. Aquell pla no els conquistava i se saltava els drets humans. Van buscar assessorament i van fer venir un cavaller que els donés un cop de mà. Sant Jordi tenia traça en això de vèncer dracs i sense cansar-se massa va tenir el combat guanyat. Florí una rosa vermella i Sant Jordi a la princesa li va voler regalar. Això conta la llegenda que amb el temps ens ha arribat, però hi ha versions paral·leles que expliquen altres finals, que Sant Jordi i la princesa a parlar amb el drac van seure i es van acabar arreglant. La bèstia, que estava farta d'haver cruspit tanta carn, va fer-se vegetariana i es va sembrar un tros de camp. La gent estava encantada i amb una gran calçotada, tots junts ho van celebrar.